Bona tarda, Toni. Doncs estem en aquest carril, un carril que connecta Sant Bru amb Montgat. De fet, segons ens ha explicat avui l'Ajuntament, és previst que entre dijous i divendres entri en funcionament. Però hi ha aixecat polèmica des de fa dies a la ciutat. De fet, fa dies ho denunciava la massa crítica. Tenim un dels seus membres, el Ramon. Ramon, bona tarda. Hola, bona tarda. Perquè hi ha aquí un senyal que posa autoritzats turismes de 9 del vespre a 8 del matí aquí al carril bici. Sí, i és una cosa que en el projecte no hi ha sigut mai i va aparèixer la setmana passada sense dir, sense sentit, vaja, això no té cap sentit. Vosaltres des de Massa Crítica ja heu presentat al·legacions a l'Ajuntament perquè no enteneu per què es podrà aparcar aquí durant l'horari nocturn cada dia, de dilluns a diumenge. És que, bueno, vam presentar una instància tant a l'Ajuntament com a l'àrea metropolitana, perquè això és un projecte metropolità. És una bicivia que ha de connectar tots els municipis metropolitans. I aquí a Badalona ens avalsem un pescat per fer un disbarat. Això és un disbarat. Clar, perquè a part d'aquest disbarat, que segons vosaltres afirmeu, aquest carril, vosaltres ja que l'heu començat a provar, tot i que encara no ha entrat en funcionament, té algunes mancances, oi? Bueno, no, el que passa és que un carril ha de ser continu. No pot ser que el ciclista hagi d'anar salvant obstacles i posant-se en el carril dels cotxes, perquè els cotxes tampoc ho tenen previst, que se li foti una bici davant. És molt perillós, molt perillós. I, de fet, aquí fa una estona, per exemple, hi havia una furgoneta d'un supermercat que està aquí al davant. Clar, tot això, si comença la gent a aparcar en hores, fins i tot, que no són les nocturnes, clar, aquest carril serveix per poc. Per res, no serveix per res. Ens hem gastat 480.000 euros per fer una cosa que no serveix per res. Si no es volia fer un carril, pues no t'ho gastis i fes una altra cosa, però no fem tonteries, perquè aquí a Badalona és que no sabem per què fem les coses, és que no ho sabem. En una ciutat que no és que tinguem molts carrils bici, eh? És que aquí a Badalona el que és el tema de la mobilitat és un tema que ningú se n'ha preocupat mai, ni de les bicicletes, ni de res, ni de la contaminació, de res. Ara semblava que la cosa, forçat per la circumstància, que començàvem a fer alguna coseta, però la fem malament. Si us fixeu, aquí, per exemple, no hi ha cap badem d'aquests que fa... Sí que hi ha l'altre cantó, que fa que els vehicles allà, en teoria, no puguin aparcar, però aquí, clar, no hi ha cap badem i això, perfectament, aquí és un carril per aparcar, eh? Sí, senyor. No hi ha separadors i, per tant, és un perill perquè els cotxes poden accedir i ocupar el carril a qualsevol moment. Ramon, gràcies. De res. I què diu l'Ajuntament? Doncs l'Ajuntament el que diu és que van ser els veïns a la zona que van demanar en aquest cas que es pogués aparcar aquí. I tinc el Pedro Jesús, que és membre de l'Associació de Veïns de Canyador. Pedro Jesús, bona tarda. Hola, bona tarda. Vosaltres heu demanat poder aparcar aquí en horari nocturn? Nosaltres no només no hem demanat res, sinó que a més tampoc hem tingut informació d'aquest despropòsit. Pensem de que si bé és cert que al barri, a la zona, a aquest territori, manquen places d'aparcament, la solució no és fer un carril bici i, a més, que sigui utilitzat pel cotxe. Això és una contradicció. És com si en un passeig permeten aparcar cotxes o circular cotxes. Si és peatonal, és peatonal. Per tant, és un despropòsit i és un perill. Perquè el que tinc entès és que, per exemple, en aquell tram, no, de Pomar de Baix, sí que en algunes hores es podia aparcar habitualment, eh? Efectivament. Per la manca de places ja havien acordat, però fa molts anys... Això fa molts anys que era així. Anys, efectivament. Es pogués aparcar per la nit allà en aquella zona. El que passa és que, quan es va decidir apostar per construir el carril bici, evidentment nosaltres ja érem conscients de que els cotxes no es podien aparcar. I per això vam començar a treballar per estudiar la possibilitat de fer un aparcament a l'interior del barri, exactament a la plaça del Dret. És un projecte que ja vam presentar a l'Ajuntament fa molts anys. Lo tenien ja una mica avançat en l'anterior govern. En l'actual hem demanat diverses vegades reunir-nos i l'hem enviat el projecte per veure si és possible construir aquest aparcament
I a més, a l'Ajuntament també li han dit que per recuperar places d'aparcament, allà, davant del Titus, hi ha un aparcament que està tancat. I no ho sabem per què està tancat, perquè allà també hi ha molt espai on la gent podria deixar el cotxe, perquè el normal no és que el cotxe es quedi o ho deixes al costat de casa teva, sinó en un lloc, en el lloc que sigui, en una distància prudent. Per tant, és cert que nosaltres som conscients de que hi ha veïns que igual pues, pensen de que es necessiten places d'aparcament, però és que des de la societat de veïns és el que estem intentant solucionar. I, evidentment, la solució no passa perquè això serà un perill, és un despropòsit, el fer un aparcament, un carril bici que durant la nit es permeta aparcar cotxes. Perquè, sobretot a l'estiu, a partir de les 6 de la matinada, per aquí passaran moltes bicicletes i si hi ha cotxes, evidentment, tindran problemes. Bueno, pues el que volem és evitar els problemes. Però, Jesús, ha quedat clara la posició de l'Associació de Veïns. Gràcies. De res. A vosaltres. Doncs aquesta setmana que es posarà en marxa aquest carril, que recordem, des de Sant Bru, des de la Benzinera i fins a Montgat serà actiu, però aquest tram de Pomar de Baix, ho esteu veient, a partir de les 9 de la nit i fins a les 8 del matí, s'hi podrà aparcar.